Hola, aquí us faig un petit tutorial dels 4 passos que acabo d'inventar-me per a la cançó No al Borbó de Valtònyc. És molt senzill i us convido a que us els aprengueu i que els publiqueu a les xarxes en com podeu, en suport a la seva causa i en suport a la llibertat d'expressió. El rei Borbó i les seves mogudes, no sé si era caçar elefants o anava de putes. Són coses que no se poden explicar, com que per fer de Diana empleava el seu germà. Ara els seus germanastres són els àrabs i li demana 2 barets per comprar armes. Li fan fer git i escurar els plats, i de mentre doña Sofia un ja té follant. I això fa mal, clar que sí. Farem que en un Dargarín corri un Burger King, que la infanta Helena demani disculpes per ser analfabeta i no anar a estudiar a Cuba. La situació me preocupa bastant, com mantenir 2 famílies, la teva i la real. Aquest sistema no va ni avant ni enrere, perquè no se fractura el cap sinó la cadera. Democràcia, me fa gràcia, Juan Carlos de Borbó, currículum quasi. Això no és així, clar que no, però farem que begui Lambrusco i no Don Perignon. Si no seqüestrarem el capità del Concòrdia. Els passos són així. Comença la música, això hi ha un moment lliure, música, i llavors comença la lletra. El rei Borbó. I les seves mogudes. No sé si caçava elefants o s'anava de putes. Passo la mà per sota, giro, aixeco, tanco braços i faig tac, tac, pa. Són coses que no se poden explicar. Són coses que no se poden explicar. Per fer de Diana, utilitzava el seu germà. Fas larg, i al final utilitzava el seu germà. Deixes anar. Ara els seus germanastres són els àrabs i els demana 2 barets per a comprar armes. Podeu fer així, podeu fer com vulgueu. Feu armes. Comprar armes. I això sí, és li fa fer els dits i fraga els plats. I mentrestant, vaig a buscar el punt, me l'emporto, doña Sofia, genoll, miro, anullate fullant. Ara pujo, com si m'aixequés la samarreta, i vaig, això fa mal, com si m'arrenqués alguna cosa. Això fa mal, clar que sí, això és llibre. Farem que l'Urdangarín treballi en un Burger King. Burger King. Demanarem a la infanta Helena que demani disculpes per ser analfabeta i no anar a estudiar a Cuba. Aquesta situació me preocupa bastant. Com mantenir 2 famílies, la meva i la real. I ara faig un giro i simplement camino enrere. Aquesta situació no va endavant ni enrere. I ara faré 3 cops de cap, i giro i m'aguanto el cap. I diu, democràcia, em fa gràcia, Don Carlos de Borbón, currículum quasi. I això ja lliure. El que segueix és el llibre. El rei Borbó i les seves mogudes, no sé si era caçar elefants o anava de putes. Són coses que no se poden explicar, com que per fer de Diana empleava el seu germà. Ara els seus germanastres són els àrabs i li demana 2 barets per comprar armes. Li fan fer git i escurar els plats, i de mentre doña Sofia un ja té follant. I això fa mal, clar que sí. Farem que en un Dargarín corri un Burger King, que la infanta Helena demani disculpes
per ser analfabeta i no anar a estudiar a Cuba. La situació me preocupa bastant, com mantenir dues famílies, la teva i la real. Aquest sistema no va ni avant ni enrere, perquè no se fractura el cap sinó la cadera. Democràcia, me fa gràcia, Juan Carlos de Borbón, currículum, quasi. Això no és així, clar que no, però farem que begui l'Ambrusco i no del Perignon. Si no seqüestrarem el capità del Concòrdia perquè agafi el Fortuna i se pegui...